Avui, 30 de gener, celebrem el Dia de la Pau a la nostra escola. La pau la podem construir dia a dia entre tots i totes. Per això, al nostre Col·legi Pintor Castell anem a celebrar aquest dia representant diferents gestos de pau. Ara, des d'infantil a sisè, ens mostrarem com seguim la pau. Visca la pau! Els xiquets i xiquetes d'infantil ens besem perquè som amics. A veure com vos beseu, xiquets i xiquetes d'infantil. Com vos beseu? Amunt, amunt, alceu-vos tots a donar-vos besitos. I estes xiques d'ací també se besen o no? Oh, a veure, besito, en fort, d'amigues. Molt bé, xics, un aplaudiment, mireu com s'estimen. A veure, xics, que preparats esteu. Els xiquets i xiquetes de primeres s'abracen perquè s'estimen. I de pas vos morim de risa també, eh? Vinga, una abraçada forta. A veure, xiques de primer, com s'abracen? Vale, va. Els xiquets i xiquetes de segon alcem la bandera blanca en senyal de pau. A veure, i ses banderes. Molt bé, xiques de segon. Per els xiquetes de tercer ens donen la mà per la nostra amistat. Ens donen la mà perquè som amics, no? Molt bé, a veure com vos donem les mans. Molt bé, xics, moltíssimes gràcies. Us escoltem. Els xiquets i les xiquetes de quart xoquem les mans amb estima i amb complicitat i estima. Molt bé, compis, a veure com xoqueu les mans en complicitat i estima. Superbé. I la classe de quart, que no s'alça i ensenya el seu gest de pau? Que avui sereu molt protagonistes, eh? Ara ho explicarem, un poquet més tard vos contarem per què tenen este gest de pau. Els xiquets i les xiquetes de cinquè fem volar coloms com a símbol de la pau. Uau, quins coloms més xulos han fet, eh? Que artistes, que sou. Moltes gràcies. La classe de sisè mereixem els globus per la llibertat. Molt bé, sí, moltíssimes gràcies. Bueno, doncs això és el treball que hem fet este curs. Hem triat molts gestos de pau per compartir amb tots els companys i a partir d'ahir, doncs, a partir d'ahir, doncs, ha sigut una activitat molt divertida i és que vam pensar que podíem inventar amb estos gestos una salutació que fora única i exclusiva i original del Pintor Castell. Però, vale, veniu. Bona vesprada a tots, així tenim els super mega protagonistes de la salutació especial. Vam pensar que mola molt quan se troben amics que s'estimen a muntó i que tenen una salutació quasi secreta, no?, que creen ells. Doncs van pensar ells una salutació que ara van a fer i anem a intentar a veure si mos ix després a tots. Vinga. ¡Oh, espectacular! No importa que llueva, si estoy cerca de ti, la vida se convierte en
te ves. Un par de canciones para cantarte bien. En mi cartera 30 primaveras de amor, mis poemas para todo el mes. Escucho los latidos de tu corazón, son pasos que se acercan más y más a mí. El mundo gira como un vals y bailo al son de tu vivir. Y ahora mira niña, escúchame. No importa que llueva, si estoy cerca de ti. La vida se convierte en un juego de niños cuando tú estás junto a mí. Si hay nieve o si truena, si estoy cerca de ti. Súbete a mi nave, pongamos rumbo al mundo y te haga sonreír. No importa que llueva, si estoy cerca de ti. Nada, nada, nada. Te llevaré donde la luz del sol nos mueva, donde los sueños aún están por construir. Te enseñaré a nadar entre un millón de estrellas si te quedas junto a mí. No importa que llueva, si estoy cerca de ti. Nada, nada, nada. Si hay nieve o si truena, si estoy cerca de ti. Nada, nada, nada. No importa que llueva, si estoy cerca de ti. La vida se convierte en un juego de niños cuando tú estás junto a mí. Si hay nieve o si truena, si estoy cerca de ti. Súbete a mi nave.